com molt bé ha dit la senyora alcaldessa, és un dia molt important, històric, per a la comunitat educativa de l'Institut Ausiàs Marc, però també per a tota Gandia. Perquè és el senyal, que tant el govern del Botànic com el govern del CEPRIS apostem decididament per eixir de la crisi amb inversions, generant ocupació, d'una manera que ajudi realment a la nostra ciutadania. També demostra que davant dels anuncis catastrofistes de la dreta d'esta ciutat, Gandia no para. I Gandia no para, fixeu-vos en quines condicions hem aconseguit que avui, en el mes de novembre, estiguem ara presentant ja el tràmit final, l'adjudicació definitiva de l'Institut Ausiàs Marc. Estem parlant d'una reforma i d'una ampliació de l'Institut. Una reforma de la part construïda en l'any 35 i en l'any 56, la que dona al passeig i gran part de la que dona a la República Argentina, que s'actuarà estructuralment i rehabilitant-la. I al mateix temps es tancarà tota l'illa, que com sabeu arriba al carrer Abat Solà, continua pel passeig i arriba al carrer Abat Solà, amb un edifici de nova construcció. En total, la zona a reformar són 2.104 metres quadrats i la zona d'obra de nova planta 4.949 metres quadrats. Per tant, és una obra importantíssima i és una obra que respon a aquestes reivindicacions justes de la comunitat educativa de tants anys. Des de principi del 2000 ja va haver un intent de construcció de projecte que va acabar només en el projecte que va fer CIEXA en el 2006, però es va quedar en el calaix dels oblits, com tants altres projectes que el govern del PP tenia allí en els calaixos. Però ara no s'ha quedat en el calaix. Ara estem, en definitiva, donant ja el punt final a este nou centre Ausiàs Marc, que disposarà els recursos físics que necessiten. Ja tenen els recursos humans i la Conselleria d'Educació està implementant, com ha demostrat en aquests temps de pandèmia, que la millor inversió és en l'educació i està augmentant les plantilles i augmentant tota classe de recursos perquè en aquestes condicions es puga donar un ensenyament de qualitat com s'està demostrant. Però falta, evidentment, aquesta adequació dels centres escolars que ho necessiten, com ho necessitava, òbviament, l'Ausiàs Marc, com ho necessitava, òbviament, les Folles, i com ho necessiten aquestes reformes tots els centres públics de la ciutat on el pla edificant actuarà durant aquesta legislatura. Per tant, front als catastrofistes, ja ho veuen, així estem. En novembre del 2020, i a pesar de tot el que ha passat i de tota la pandèmia, donant començament a i anunciant aquesta adjudicació que donarà peu a, com ha dit molt bé la senyora alcaldessa, a començar ja les obres depenent de l'acord amb la comunitat educativa, el diàleg amb la comunitat educativa, perquè, com molt bé ha dit la regidora d'Educació, el pla edificant a Gandia s'ha fet en permanent diàleg per a que les necessitats reals foren les que foren ateses en els projectes a adjudicar. En aquest sentit, estem d'enhorabona al govern de la ciutat perquè podem oferir aquesta nova infraestructura que podran disfrutar tots els xiquets i xiquetes que vagin a aquest centre i que també disposarà d'instal·lacions que podran ser utilitzades per la resta de la ciutat. I, per tant, un lloc emblemàtic, l'institut més antic de la ciutat, que necessitava una reforma i que serà un lloc emblemàtic per a tots els gandians i gandianes.